Era que has pogut posar, però la rosca no entrava, entrava només un mil·límetre, llavors no serveix de res. Sí, aquest tampoc és que sigui gaire, però bueno, he de ser. Però com que hi ha el químic al costat, que és el que estava... Sí. I l'arbre, vull dir, és que... Vale. Has de posar l'arbre, és que... Bueno. Posaria l'arbre, no cal tant, ens compliquem la vida. Pues sí. Amb els químics. Pues ten corda de 60, però bueno, bueno. Al final em dic que era un pou de 20 metres, com a molt. Sí, però com que només portem la corda de 60, doncs l'hem de tirar tota. És perfecte, tota. Sí. Perquè si en tires 20, potser dius, no, mira, el tot és de 22, et tires 2 metres allà penjant. Ja farem un... Ja està, arribarà al fons. Vale, un fraccionament, perfecte. Sí, ara que un fraccionament li fiquem el ràpel de tenir. I a més en comba, com m'agrada a mi. Sí. Que així per sortir és més fàcil. Els peus. Sí, sí, tinc un bon replà, eh? Igualment m'hauré de lligar, però no estaré penjat. Mira, mira que bé. Perfecte, tu. Comença el ràpel volat. Ah, sí, m'ho veig aquí. Després del segon reenvio, ara ja vaig en directe. Molt bé. Aquí hi havia més reenvios, però aquest no cal, perquè ara ja és directe. Sí, ja està bé. No cal ni afrontar-la, no? Poc a poc. Llei del pèndol. Ara la rotació. És la més nova enviada al final, eh? Mira que es queden 15 metres. Sí, sí, més de 15 segur. Fet el canvi i ara ja esperant la pujada. Quatre o cinc metres. Sí, sí, ara faré una foto i ja marxo. L'hem combinat amb el verdó. Vinga, la verdó. Pues ja està. Una matinada.